tingut un infantó que l'ha hagut de donar vida. L'infantó no em vol callar, ni amb bressol ni amb cadira. Només a la vora del foc, a la falda de la dida, la dida ja em fa un gran foc. Amb llenya seca d'alzina i amb la resplendor del foc, la dida queda adormida i quan es va despertar l'infant ja era cendra viva. La dida ja em fa un gran crit, valga'm Déu, Verge Maria. Les veïnes ho han sentit. Ai, què t'ha passat, vida? Se m'ha cremat un llençolet dels millors que el rei tenia. I d'aquí teníem diners. Aneu-se'n per les botigues. Si a les botigues no n'hi ha, aneu a les argenteries. Mentre estaven dient això, diuen, on teniu el noi? Que jo veu